Poques vegades un resultat és tan poc rellevant com el produït a Balaguer entre el conjunt local i el Club Bàsquet Vallsera, i ha estat el comiat de la campanya a Copa Catalunya, i mentre que el Balaguer matemàticament ja afrontava aquesta última jornada en plaça de play-out per no descendir a Primera Catalana, el Valls matemàticament ja havia baixat aquesta que és la segona divisió del bàsquet femení del país. Finalment, Balaguer 66, Valls 42, les locals sempre per davant en el marcador i amb avantatges que van arribar a ser de 27 punts. Un Balaguer que sempre és molt solvent, especialment en l'aspecte defensiu. Recordem que el seu dia va posar en seriosos dubtes i perill el TGN Bàsquet, que ha acabat salvant-se per la via ràpida en aquest mateix grup, on també ha assolit la permanència per la via directa el Safa Claró. El més rellevant del partit és que suposava l'adeu del tècnic Benet Ibáñez, que seguirà vinculat al club, però que en aquest cas se centrarà en la formació de joves valors del planter. I aquí la tenim, tir exterior, Beti Salat, que posa punt final a la seva trajectòria, brillant trajectòria esportiva. I la Beti acompanyada de la seva gent, de la seva família a Terres Lleidatanes, que va ser la màxima anotadora del Valls amb 10 puntets. Els parcials, que van ser de 21 a 8, 10 a 15, 12 a 8 i 23 a 11. I com dèiem, el més destacat, aquest adeu de Beti Salat i de Benet Ibáñez. La mateixa Beti parlava a les acaballes del partit, perquè va acaparar també l'atenció dels mitjans de comunicació. L'any vinent el Valls jugarà Primera Catalana aquest mateix dilluns, presentació del nou entrenador. N'havia anat fent la idea tota la temporada, perquè és una decisió que vaig prendre fa temps, però l'últim partit sempre fa pena, i al minut 1 he vist entrar tota la meva família, ha sigut ja, bueno, realment s'acaba, no? No te'n fas la idea fins que no sona la botzina final. Bueno, molta pena, són molts anys darrere la piloteta i ara serà un buit, però bueno, toca fer un pas al costat. Se'ns ha fet llarga, sobretot quan hem vist que les opcions cada vegada eren menys, aquí és quan se'ns ha començat a fer llarga. Ho hem lluitat tot, ho hem donat tot, hem fet tot el que hem pogut i bueno, doncs al final no ho hem aconseguit, hem baixat a primera i tots són aprenentatges.